a Little Big Genius! Avui parlarem sobre la prehistòria i el paleolític. La prehistòria és el primer període de la història de la humanitat. Es va iniciar amb l'aparició de les primeres persones fa uns 3,4 milions d'anys i va finalitzar amb l'aparició de l'escriptura al voltant de l'any 3.500 o 4.000 abans de Crist, és a dir, fa més de 6.000 anys. La prehistòria està dividida en 3 etapes, el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Anem a veure algunes característiques sobre el paleolític. Aquest és el període més llarg dels 3. Aquí, els homes i dones havien d'aconseguir de la naturalesa les coses que necessitaven per sobreviure. Això vol dir que si volien menjar, havien de caçar o bé recol·lectar fruits. I no cregueu que ho tenien fàcil. Havien d'enfrontar-se a animals tan grans com mamuts o tigres. Una vegada capturat, es menjaven la carn i aprofitaven la pell de l'animal per vestir-se. I per poder fer-ho necessitaven armes i eines, així que van ser el suficientment hàbils com per fabricar-se les seves pròpies. Les feien amb fusta, cordes i sílex, que era un mineral molt dur que una vegada esculpit i afilat podia tallar fins i tot la carn. També necessitaven un lloc per viure i resguardar-se dels perills i del temps. Els homes i dones prehistòrics vivien a coves, que decoraven amb pintures rupestres, que eren uns dibuixos que feien a les parets representant escenes del seu dia a dia, com per exemple el moment de caçar. Feien servir sang d'animals i pigments que fabricaven amb plantes i minerals que tenien al seu abast. Al paleolític també es va descobrir el foc, i va ser de casualitat. Imagineu que esteu tranquils a la vostra cova i de sobte cau un raig, que provoca un petit incendi. Veieu que hi ha un animal que ha quedat cremat i decidiu provar la seva carn. Molt millor, oi? És molt més bona i es desenganxa de l'os amb més facilitat. Més tard es van adonar que si feien girar un pal sobre llenya seca, podien generar foc. Aquest gran avenç els va permetre cuinar la carn dels animals que caçaven, alhora que els proporcionava calor dins les seves coves. Ara bé, aquesta forma de viure tenia un problema, i és que la quantitat d'animals que podien caçar i els fruits que podien recol·lectar era finit, el que vol dir que s'acabava en algun moment. Això feia que s'haguessin d'anar desplaçant per viure als diferents llocs on hi havia recursos. Per això se'ls deia nòmades. Durant centenars d'anys, els homes i dones van viure d'aquesta forma, fins que van aprendre a domesticar els animals i a conrear la terra, per poder tenir aliments més fàcilment. Això els va permetre construir els primers poblats, passant de ser nòmades a sedentaris. És en aquest moment, aproximadament a l'any 10.000 abans de Crist, quan es considera que comença la següent etapa, el neolític. En resum, la prehistòria és el primer període de la història de la humanitat i es troba dividit en el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Al paleolític, els homes i dones caçaven i recol·lectaven els seus propis aliments, vivien a coves que decoraven amb pintures rupestres i eren nòmades. Fabricaven les seves pròpies armes i eines amb fusta, sílex i altres materials i van aconseguir dominar el foc. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!